El president de l'Autoritat Portuària a les Balears assenyala que el sector de creuers a la Mediterrània continuarà creixent en els pròxims anys, però en cap cas, afirma, no s'ampliarà el port de Palma. Nosaltres a Palma fem una lectura que no va paral·lela a aquest creixement, perquè estem a un territori on hi ha uns senyals d'alarma, on s'estan analitzant en les navieres unes mides per redimensionar i perquè sigui un producte turístic més sostenible. A l'esborrany, fet pel gestor portuari del Pla Estratègic 2020-2027, es preveu que a les Balears augmentaran un 23% dels creueristes en 5 anys. Un escenari bastant probable, diu el document, si no s'hi fan polítiques per revertir en la tendència. Autoritat Portuària destaca, però, que ja treballa per evitar l'impacte negatiu amb una desestacionalització i creuers de mesures més reduïdes. Els creuers no són una prioritat per l'autoritat portuària, i que, per tant, no se fan bonificacions. És a dir, si se fa qualque tipus de bonificació, precisament és per esports on no hi ha aquests problemes, com són les embarcacions petites a Mahó i al Cudi. D'aquesta manera, Autoritat Portuària també vol deslligar-se de la mala imatge que AENA està tenint per la polèmica ampliació de l'aeroport de Palma, ja que, segons Gual de Torrella, el gestor portuari vol fer el contrari.